Hola, em dic Karen Bier i avui us explicaré el meu treball de recerca que he titulat El do de la sensibilitat. El meu objectiu amb aquest treball és donar a conèixer aquest desconegut tret de la personalitat. M'agradaria que la societat reconegui aquest petit percentatge de persones altament sensibles, trencar amb els mites de que la sensibilitat és una cosa només de dones i fer-vos entendre que no és una patologia, sinó un tret característic de la personalitat. Quina va ser la motivació principal per escollir aquest tema? Després de sentir-me diferent tota la meva vida i de sentir que tenia un defecte que ha marcat la meva vida en aspectes positius i negatius, vaig descobrir aquest tret. A continuació us explicaré el que és una persona altament sensible que porta les sigles PAS. Una PAS és una persona que, a diferència de la resta de la gent amb una sensibilitat mitjana, és capaç d'emocionar-se amb més facilitats i se senten més afectats en determinades situacions. Les PAS suposen el 15-20% de la població mundial i la doctora Elaine Aron va ser la terapeuta que va identificar aquest tret. La doctora Elaine Aron, en el seu llibre, explica que hi ha persones que des de petites són etiquetades amb el signe de la inhibició o la introversió, però senzillament tenen un sistema nerviós més sensible. A continuació us explicaré el que ha treballat i recuperat la doctora Elaine Aron en el seu llibre, que és també com estructurar l'apartat 1 al meu treball escrit, però que avui em centraré només en 6 apartats. Comencem parlant de l'estimulació. Les PAS tenen un punt al cervell on la informació es processa d'una forma més elaborada. És per això que se centren més sobreestimulats en diferents situacions, perquè reben milers de vegades més informació que una persona amb sensibilitat mitjana. En segon lloc, us explicaré que la sensibilitat és un tret hereditari, com es va demostrar en una investigació feta amb bessons idèntics que es van educar per separat, però que van créixer seguint un comportament similar i això suggereix que la seva conducta està determinada genèticament. En tercer lloc, us explicaré com fins i tot la psicologia no pot evitar reflectir els prejudicis davant la sensibilitat, ja que en diverses investigacions es va demostrar que a les persones que la doctora Elaine Aron denomina PAS, a la psicologia se'ls atribueix etiquetes com inhibit o introvertit. Per a continuar, us explicaré el punt que he titulat Un estil diferent. Kagan, un psicòleg de Harvard, en una de les seves investigacions anomenada Profecia de Galen, va seguir el desenvolupament de 22 nens sensibles. Aquests nens, quan eren petits, van patir més al·lèrgies, insomni, còlics, la taxa del cardíac era més alta i sota pressió les seves pupil·les es dilataven. Els seus fluids corporals com sang, orina i saliva mostraven alts nivells de norepinefrina. Això suggereix que el tret és observable des del naixement. En aquest cinquè punt us he de dir que hi ha dos sistemes cerebrals i que és l'equilibri dels dos sistemes cerebrals el que provoca la sensibilitat. Un rep el nom d'activació conductual i l'altre d'inhibició conductual. Finalment, i en últim punt, si les PAS no porten una vida adequada al seu tret, és probable que desenvolupin més malalties, més malalties relacionades amb la depressió o l'ansietat. A continuació us explicaré en què ha consistit la part pràctica del meu treball. En primer lloc vaig realitzar una recerca d'associacions i professionals de PAS a Espanya. Vaig descobrir les diverses aportacions de Karina Zegers de Behil, coach i mediadora en conflicte especialitzada en les PAS a Espanya i presidenta de l'única associació de PAS en aquest país. En segon lloc, vaig realitzar una recerca sobre fins a quin punt estan presents els mitjans de comunicació les PAS. Vaig descobrir el documental holandès Just Sento, que explora la relació de dos nens amb la natura. L'altre documental que vaig descobrir va ser retransmès al programa Cròniques, que es diu Sensibilitat al trasluz, que han entrevistat i parlat a professionals de la salut amb el tema de les PAS. Per altra banda, vaig realitzar una enquesta, 4 enquestes que comptaven de 6 preguntes a les PAS del meu entorn de diferents edats sobre el seu tret. Com podeu observar, vaig realitzar 133 enquestes als alumnes de quart i batxillerat del Galileo Galilei. D'aquestes 133 enquestes,
70 eran dones i només 32 van respondre 14 o més opcions verdaderes i per tant es poden considerar persones altament sensibles. Respecte als homes, 63 la van realitzar i només 19 van respondre a... es poden considerar parts. La funció de l'enquesta era demostrar el nombre de parts que podem trobar en aquest institut i saber si correspon al criteri donat per la doctora Elaine Aron. El resultat no va ser el desitjat, ja que va haver molta diferència en el gènere. Això pot ser a causa dels diferents estereotips. Tampoc correspon al criteri donat per la doctora Elaine Aron que us he explicat al principi. Per finalitzar la meva part pràctica, durant l'estiu i la tardor del 2015 vaig realitzar un diari personal on he plasmat les meves vivències i experiències personals com a PAS i l'objectiu del diari era fer un exercici d'autoreflexió per saber fins a quin punt puc considerar-me una PAS. Com a reflexions finals, crec que és important que la gent conegui el tret de l'alta sensibilitat, no per diferenciar, sinó per donar unes pautes de comportament natural. La majoria de la gent confon sensibilitat amb timidesa. La timidesa és un estat, inclús la que és crònica, no és hereditària. La sensibilitat sí. El fet que relacioni amb la introversió o amb la depressió em sembla ofensiu, ja que aquests comportaments psicològics poden derivar tant en persones amb sensibilitat mitjana com en PAS. Els homes ho tenen especialment cru a la societat, ja que és increïble com es confon gènere i sensibilitat. Els homes han de ser estoics i no expressar emocions, així que la seva tendència natural els dificulta la integració social. Considero que el principal problema és el desconeixement que trobem a la societat sobre el tema de les PAS, a la sanitat i a l'educació, ja que hauríem de saber que a la sanitat hauria de reconèixer aquest tret i així les PAS deixen de ser tractades com ansioses o depressives, com també en l'educació. Hauríem de saber que per ensenyar una PAS es necessiten estratègies diferents de les que s'utilitzen amb els altres estudiants. Des del meu punt de vista, he assolit tot els... En l'àmbit personal, fer aquest treball m'ha permès aprendre moltíssimes coses i des del meu punt de vista he assolit tot el que m'havia proposat. Per concloure, m'agradaria agrair especialment l'ajuda al meu tutor Joan Heras i per l'interès gairebé diari de la Laura Casulleras. I finalment a totes les persones que han aportat el seu petit gra de sorra en aquest treball. Amb això dono per concluïda la meva exposició.